Escolta, parlant del sentiment de pertinença a un club... Exacte. I ara parlava ell de la final de Sevilla. Tothom recorda aquella final de Sevilla? Home, clar que la recordes, tu, què et sembla? Però perquè passes d'un estadi d'emoció molt forta. És a dir, passes d'aquell patiment tan bèstia... Exacte. A una gran decepció... Exacte. O a una gran alegria. Tot el que són contrastos ens deixa una petjada imborrable. Per exemple, el gol de Koeman el recordem tots perquè portàvem 111 minuts patint, amb això aquí estret, i de cop i volta hi ha el gol, i és un esclat d'alegria, un esclat de joia, i llavors aquest contrast d'emocionalitats és el que deixa una petjada que no t'oblides mai. Stamford Bridge, PSG, més cap aquí... Són partits que recordarem sempre, moments que recordarem sempre, igual altres partits que igual hem guanyat més holgadament, no ens en recordarem tant. Tu avui volies parlar del fet de tenir una pertinença a un club... Exacte. Pels pros i contres que això pot significar, no? Exacte. És a dir, el fet de viure les emocions amb milions de persones, o la tristesa i les decepcions també compartides amb milions de persones. Exacte. Un més d'aquell sentiment. Exacte. Què té de bo això i què pot tenir de dolent? Correcte. Mira, d'entrada, aquí tenim tota la comunitat culer, l'hem ficada tot aquí, representada, amb tots aquests ninos i clics. Clar, fixa que ens vincula... Sí, la Peppa Pig, sí. És el que hi ha a casa. Ens vincula amb aquesta samarreta, amb aquest club, amb aquest escut, amb aquest... Això ens vincula un sentiment molt poderós. Sentiments que tenen que veure inclús amb la nostra infància. Quan el pare ens acompanyava al camp del Barça, o jo recordo el meu avi, que era molt culer, que era dels socis d'abans de tota la vida, com vivia el futbol... Aquí hi ha un vincle, hi ha un lligam emocional molt bèstia. Això fa que, a mica a mica, tu vagis sentint-te que pertanys a un col·lectiu. Sí. És a dir, el culer vibra tant amb el Barça perquè sent que el Barça és com una extensió del seu jo. El que li passa al Barça, li passa al jo. I, a part, quan un té una decepció tan gran com la de Sevilla, no només la té ell. Exacte. Aquest sentiment, que pot ser fins i tot de frustració per una cosa que tu no vols, et pot ser més fàcil de passar, perquè el del costat també l'està vivint, l'altre també, no? Exacte. Són sentiments compartits, no? I per mi aquí hi ha una de les grans coses, la grandesa del sentiment de pertenença. És a dir, el sentiment de pertenença en si no és ni bon ni dolent. I tot depèn de com tu el visquis, d'acord? Fixa't, d'entrada, el sentiment de pertenença et permet fer una cosa molt interessant, que és anar més enllà del teu jo. Quan tu ets una persona que està ficada dins un col·lectiu, és com si el teu petitet jo es transcendeix, va més enllà. Llavors, tu sents que ets part d'un tot molt més gran. I aquí es poden donar unes emocions i uns estats que és molt difícil que es donin sense el col·lectiu. Són, jo dic, emocions connectores, que ens lliguen a la resta de membres del grup. Per exemple, tu deies ara, quan el Barça perd, tots tenim una gran decepció. I sentim que tota la resta del grup també la té. I això ens permet empatitzar i comprendre millor els altres, sentir més units els altres. En definitiva, l'únic avantatge que hi ha d'anar al camp és aquesta. Perquè el futbol... I els entrepans, home. Es veu molt millor per televisió. Sí, home, però... Però allà al camp vius aquesta emoció, que és el que tu avui ens vens a parlar, i la pertinença a abraçar-te a algú que no saps com es diu. Sí, sí, sí. Perquè a vegades tens gent al costat i marca no sé qui contra el Madrid aquell gol, t'aixeques i el primer que fas és buscar l'abraçada a un tio. Sí, coses que sense el grup no faries mai. Clar, clar, clar. Però, en canvi, allà, com que et sents fos dins del grup, i això per mi té a veure, David, amb un anhel molt profund que tenim els éssers humans, d'unitat. D'anar més enllà de nosaltres mateixos i sentir-nos part d'un gran tot. Aquesta alegria que experimentem quan guanya el Barça la Copa de Wembley és una alegria connectora que fa que tu surtis de tu, vagis més enllà i et sentis com a part d'un gran tot. Fantàstic. Parlàvem de la part positiva d'aquesta vessant. Anem a una altra, que pot ser l'alienació, no? Exacte. Si això va una miqueta massa enllà. Clar, si tu fas servir el grup per reforçar el teu jo o per protegir-lo, perquè tu et sents molt protegit aquí dins del col·lectiu. Llavors, aquí hi ha un instint de supervivència que fa que, sense el grup, tu et sentis poca cosa, et sentis com aïllat. Llavors, el perill que pot haver-hi aquí és que, clar, tu acabes depenent del grup, perquè sense el grup tu et sents un no-res. Perquè, si no, ens podríem imaginar aquesta mateixa samarreta que hi ha aquí sobre, amb un sol Playmobil d'aquest, i series tu sol... Per tant, no et donaria aquesta seguretat, aquesta protecció, aquest sentir que ets algú molt més enllà. I, clar, això, el perill que pot haver-hi és, a part de la dependència del grup, l'alienació. És a dir, et perds a tu mateix. Perds el teu criteri. És a dir, ni tan sols m'arriscaré a sentir o pensar res diferent del grup per por que el grup m'exclogui, perquè no vull sentir-me sol una altra vegada. Llavors, aquí hi ha el perill del fanatisme. I que coses en grup a vegades es fan, coses un solitari no les faria. Mai de la vida. El fet que estiguis en un grup et pot empènyer a unes emocions o a unes accions que un de sol tampoc faria. Fixa't que en massa es poden acabar fent autèntiques barbaritats, no? I, de fet, els actes fanàtics en massa són molt perillosos, que com a individu no ho faria. Per tant, l'únic perill del sentiment de pertinença és aquest, no? És que acabis depenent del grup i, per por a sentir-te exclòs del grup, que acabis
oblidant-te de tu, del teu criteri, de la teva objectivitat i claredat, i acabis doncs, bueno, fent el que fa el grup, simplement. Recordar històries d'aquestes, Clara, també ens demostra que estem evolucionant bastant, perquè jo mirava l'escut de la samarreta del Barça, perquè són les autèntiques, a part porten aquí l'emblema aquest, Campions d'Europa, Wembley 92, però és que aquest escut del Barça... Clar, mira-te'l, quin perfil que té. Sí, jo també estava mirant que pel cabell i per la samarreta em recordes molt a Vaquero. A Vaquero? Però realment tinc el cap de Vaquero? El Vaquero surt en aquesta portada. Lo veus? Sí. Reconeixes algú més? Koeman? Més cap aquí. Pujol? Maragall? Xiqui? Pujol i Maragall? Sí. Estan aquí. Sí. És que aquest any, a més, 25 anys de les Olimpíades. Sí, sí. Igual el Toni diu que sí, que sí.